Al fons veiem el Camp de Túria, una zona plana que connecta amb l'interior a través d'esta vaguada que puja cap a les Alcubles, per on travessa un camí ramader que veiem així diversos trossos del camí fins a arribar al Pla de les Alcubles. Este camí s'anomena les Llàcobes o en Llíria, tal com diuen, són les Llàcobes Velles. És un camí que tindrà molta importància per al nostre pròxim capítol de Cròniques Sedetanes, número 69. I pujant, hem arribat al Pla de les Alcubles, el centre de la nostra història. La nostra història ens porta, després de passar les Alcubles, ens porta a esta nevera o pou de la neu, un lloc on s'amuntonava la neu i que d'ací se transportava en carros a València. I al voltant d'aquest lloc hi havia algunes cabanetes o catxirulos on els treballadors podien passar la nit. Estem en el segle XVII. Un grup d'occitans que viuen al Camp de Túria fan el camí de l'assegador de les Alcubles en direcció a Saragossa, el Pirineu i Gascunya, on viuen els seus familiars. Arriben a este punt que s'anomena el Cerro de la Cruz, al costat d'un corral. Així, en aquest lloc, van ocórrer uns fets terribles que podreu escoltar en el capítol número 69 de Cròniques Sedetanes, en el qual Carme Cardona vos narrarà aquesta truculenta història. Cròniques Sedetanes, un podcast del Camp de Túria, amb històries, historietes, embolics i romanços dels nostres pobles.